diría que es la sociología. Es difícil y fácil al mismo tiempo de definir. Dit raci curt seria l'estudi de la societat, la ciència que estudia la societat. Però bueno, suposo que la sociologia va més enllà. Es algo que tú descubres al final de la carrera, que es como una manera de estar en el mundo. Jo crec que és com ser un arquitecte social. Si esteu d'acord, sí. Hi ha problemes que afecten a la societat i que hi ha d'haver-hi professionals que es dediquin a buscar-hi solucions. El grau de Sociologia interessa a les persones que se senten atretes pels canvis socials i el comportament col·lectiu, per la desigualtat social i els conflictes, pel funcionament de les institucions socials, per les transformacions culturals actuals o per l'organització social del treball. El grau de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona ofereix a l'alumnat un ampli i extens cos teòric amb rigor científic i caràcter professionalitzador. Els estudiants que vinguin a cursar el grau de Sociologia adquiriran les habilitats necessàries per analitzar i investigar la realitat social. Des de la cerca bibliogràfica, documental i estadística, l'aplicació i coneixement de les teories, conceptes i marcs analítics i, finalment, el domini de les tècniques tant quantitatives com qualitatives necessàries per recollir informació d'aquesta realitat social. Comparant amb altres companys que fan la mateixa carrera a altres facultats, crec que l'Autònoma té com una vessant molt més teòrica i molt més àmplia. Jo vaig estar mirant assignatures, professorat en comparació a les altres universitats públiques que ho feien de Catalunya y es de las que més em va treure. La verdad que estoy muy contenta por los profesores, por cómo enfocan sus clases. El professor, per exemple, també és un tracte bastant personalitzat, té bastant accés a tutories i no sé. Hay profesores que han publicado libros o artículos que en otras universidades se toman en cuenta a la hora de hacer asignaturas. Por lo tanto, es algo que te lleva a pensar en la UAB como una opción a estudiar, ¿no? El grau en Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona ofereix un coneixement exhaustiu dels mètodes i tècniques d'investigació social, aspectes centrals de la producció del coneixement científic. Nosaltres prestem especial atenció a la formació en l'argumentació científica, basada en sòlides teories i evidències empíriques. Tot plegat, un dels trets distintius de les persones titulades en Sociologia per l'Autònoma. Què m'aporta? Ostres, m'aporta un gran coneixement. Tot un coneixement que molta gent li agradaria tindre. Realment t'ajuda a veure les coses d'una manera molt diferent. I a part de coneixements específics et dona coneixements d'economia, d'història, de demografia. Hem fet política, hem fet dret, també hem fet filosofia i també hem fet psicologia. Tens una mica de formació transversal que és molt positiu. He après molt a la carrera, sé una mica de tot i una mica més de sociologia. A part de coneixement i cultura, també és un tipus de vida en la sociologia. Un autoqüestionament constant del que jo faig o del que jo soc quan vaig al tren o quan vaig a comprar. Cuando hablas de las cosas, pensar en si de verdad las cosas son así o son de otra manera. La cosa més simple de converses amb altra gent sobre política, sobre un problema que ens importa, sobre han pujat els impostos, han baixat. ¿En qué me estoy realmente basando cuando afirmo unas cosas que a lo mejor ni son reales y las hablo por sentido común? Pots donar una visió més científica, més rigorosa que no un simple comentari que puguis fer que no ve d'enlloc. El grau de Sociologia de la Universitat Autònoma de Barcelona té un enorme ventall de sortides professionals, a l'administració pública a tots els nivells, als organismes de servei públic, a les àrees de recursos humans i d'organització en empreses, sindicats i associacions, a les institucions de recerca i de difusió del coneixement. Així mateix, les persones professionals de la sociologia poden ocupar-se de responsabilitats de mediació social i gestió cultural, assessoria i reciclatge laboral, orientació professional i poden treballar en els àmbits educatiu, laboral, hospitalari, judicial, penitenciari, de la tercera edat i de la joventut, o de les polítiques de gènere, migracions i diversitat, o de la gestió mediambiental, entre molts altres. El grau de Sociologia t'obre les portes a un ampli ventall de sortides professionals. Societats cada cop més complexes i en constant transformació necessiten persones amb coneixements i habilitats per poder diagnosticar, interpretar i gestionar els fenòmens socials. En el grau de Sociologia de la UAB hi trobaràs totes les eines necessàries per poder construir el teu futur laboral. Em dic Shakir Omrani, vaig estudiar Sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona, soc el responsable de l'Avalot, els joves de l'UGT de Catalunya, i ens dediquem a la millora de la situació sociolaboral dels joves a partir del disseny de projectes i programes i a partir de la dinamització dels joves en el sindicat. La sociologia ha influït molt en la meva vida professional.
Des de la vessant anecdòtica, ja que el meu primer contacte amb el sindicat és per via d'un professor, que em comenten que buscaven una persona per un projecte, com després en la realització del disseny i de l'elaboració d'aquests projectes, en el qual tot el bagatge i l'aprenentatge de sociologia ha sigut clau. Quan vaig acabar la carrera, vaig estar treballant durant 10 anys en diversos instituts d'investigació social, tant públics com privats, i a partir d'aquí, juntament amb una altra sòcia, vam decidir muntar el nostre propi projecte d'empresa dedicada a la investigació social i de mercats. La sociologia aporta sobretot una mirada crítica de la societat, la distància que has de tenir respecte al que està succeint per fer un anàlisi rigorós que no estigui influenciat per les teves pròpies motivacions, pels teus propis interessos. Aquesta distància, aquesta capacitat de ruptura és l'exercici intel·lectual de la sociologia. A nivell personal, això es tradueix en una eina de llibertat personal, en una eina de llibertat intel·lectual. Em dic Laura Duarte i vaig acabar la llicenciatura de Sociologia el 2003 i en l'actualitat soc la tècnica de l'Observatori per la Igualtat de la Universitat Autònoma de Barcelona. A l'Observatori, una de les activitats que fem és la realització d'estudis per detectar situacions de discriminació que poden patir alguns col·lectius, com són, per exemple, les dones. També el que fem és, en base a aquests estudis, intentar elaborar mesures per incidir i poder eliminar aquest tipus de situacions. El meu treball m'agrada especialment perquè crec que des de l'Observatori podem canviar aquelles situacions injustes com són les situacions de discriminació i desigualtat social. Em dic Jordi Pasqual, vaig estudiar a la Universitat Autònoma de Barcelona Sociologia i actualment treballo com a sociòleg a la Fundació de Desenvolupament Comunitari com a responsable de l'àmbit de participació ciutadana, és a dir, la promoció de projectes en tot aquest camp de millorar la democràcia participativa, fomentar que la gent s'impliqui en els temes del seu àmbit proper, de barri, de municipi, de ciutat. Del treball de sociòleg m'agrada molt el fet que, a més de treballar al despatx, tens un contacte molt directe amb el carrer, amb la gent del carrer, amb la gent de les entitats, amb la gent de l'administració i dels serveis que estan també a peu de canó, i això et dona una visió molt directa de la realitat. Estudiar Sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona és garantia d'una formació propera per atendre les demandes socials i estímul de l'esperit crític, l'autonomia i la responsabilitat en cada estudiant. Us hi esperem!